Les fotografies són delicades, llavors necessiten unes condicions específiques per conservar-se. Nosaltres el que fem és posar-ho en un dipòsit on hi ha un control de temperatura i humitat perquè sigui estable, amb sobres adequats de paper especial per a conservar fotografia. És el procés d'emmagatzematge de les prop de 800.000 fotografies que hi ha a l'arxiu de l'Institut d'Estudis Fotogràfics de Catalunya, un dels pocs fons documentals de la ciutat que pot consultar qualsevol usuari. Tot un patrimoni d'imatges de fa més de 100 anys, procedents tant de fotògrafs professionals com d'aficionats. Aquestes dues, per exemple, són cards de visit, seria un dels primers formats comercials que apareix amb la fotografia sobre paper. Nosaltres la fotografia que li tenim una aprecia especial és la del judici a Ferrer i Guàrdia, l'any 1909. Merletti fa una foto des de dintre la sala del judici, quan sembla ser que estava prohibit. Les noves tecnologies permeten digitalitzar les fotos per obtenir duplicats amb els quals treballar. Un cop a l'ordinador, se sotmeten a un procés de restauració que pot fer desaparèixer, per exemple, taques com aquestes. Si a mi em faltés part del banyador, me'l podria inventar i reconstruir-ho i que es veiés el banyador tal qual el veus ara. Però nosaltres, els nostres criteris de restauració, no ho fem, això. No ens inventem coses que ja no estan a la imatge perquè formen part del pas del temps. És un moment dolç i magnífic per la fotografia. Som grans consumidors d'imatge, generem i fem moltes fotografies. L'Arxiu Històric comparteix espai amb les imatges més contemporànies de les noves generacions de fotògrafs. L'Àngela és un bon exemple. És una de les 10 finalistes del Sony World Photography Awards, en categoria d'estudiant, l'única barcelonina que opta a aquest premi de reconeixement internacional amb una foto sobre el consumisme actual. Se ve a 4 persones que estan mirando el mòbil i una que passava hablando por teléfono. Era ese momento, o sea, ya una vez estás esperando, lo estás viendo, sabes qué va a pasar y dices, ahora, pa, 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 tira, y luego ya es elegir la foto. 3 hores li va costar aconseguir la imatge escollida, un procés creatiu que la pot portar a ser la guanyadora del certamen i obrir-se així moltes portes professionals. Yo quiero que la gente pueda llegar a sentir algo con mis fotos, sea bueno, sea malo, pero que le produzca algo, que la vea y diga, no está mal, que se acuerde, que se quede con ella. Potser d'aquí uns anys les seves fotografies formaran part de la història de Barcelona.